Bon vespre, companys. Avui fa goig la Meridiana. Tindria que fer goig avui, demà passat i sempre. Nosaltres, els de Meridiana Resisteix, cada dia, i dono les gràcies a tothom que ve, no renunciarem a ser-hi aquí. I mai acceptarem el que ens va dir Interior, d'anar a la plaça com si siguéssim micos perquè passi la gent a tirar-se cacauets. No volem anar a la plaça. La Meridiana, al seu treball, és tallar. I si no podem tallar aquí, tallarem allà, però tallarem. Sigui com sigui, no anirem mai a la plaça com si siguéssim micos d'exposició per totes les fatxes que passin i es escopeixin i es falquin i es molestin. No anirem a la plaça mai. Sempre tallarem, que és el nostre tarannà. I després una altra cosa, els diré. Estem quasi tots com pollastres descabeçats, buscant algú que ens porti a la terra promesa. Estem amb una sabata i una espardenya, companys, però ja estem així. Però malgrat tot resistim. Visca la sabata! Doncs no hi ha ningú que es porti a la terra promesa. La terra promesa és la nostra, la que tenim, i tenim l'obligació de defendre'l. No hi ha cap polític que es porti a cap puesto, si no som nosaltres que els obliguem a anar a la direcció que prenem nosaltres, el poble. Cap polític es portarà a cap puesto perquè el que primer vol és seu a la seva butaca. La seva butaca i les seves virolles. És l'únic que defensen. Nosaltres el que volem és la llibertat de Catalunya. I la llibertat ho tindrem tot. No volem l'amnistia, perquè amb l'independència tindrem tot. No volem històries, no volem Netflix, no volem històries i merdes. No, independència! Independència! I amb això ho tindrem tot aconseguit. No tindrem els centres socials, tindrem la sanitat, ho tindrem tot. Sense independència, i si no lluitem per ella, estem abocats a morir, perquè ens mataran políticament, mentalment, de totes les maneres. Si no lluitem per la nostra llibertat, no vindrà ningú a fer-lo. Doneu-vos compte com està cavalgant l'ultradreta. Doneu-vos compte de que mica en mica està agafant terreny. Els estan menjant els carrers, els estan menjant tot. I total, utilitzen la democràcia per deixar-te sense democràcia i sense llibertat. I això és tenir-ho en compte. Amb la ultradreta no es negocia, no es parla, es combat. Es combat. No podem negociar amb aquesta gent. I si no es donen compte, se'ls posaran a sobre, es menjaran. Per tant, la lluita no és independència o no, és supervivència d'un país i un poble. La llibertat i la independència és la nostra supervivència. Visca Catalunya! Viure!